L'any 2014 es va fer un pla per racionalitzar els espais i fer accessible l'Arxiu Tubella. Les primeres obres es van realitzar el 2018, la remodelació de la sala d'exposicions de la planta baixa. Aquells treballs van eliminar elements afegits i van deixar al descobert paviments, rajoles hidràuliques i sostres originals de volta catalana. Es van fer gràcies a les subvencions de l'Ajuntament per a entitats amb seu pròpia interessades en renovar-la i fer-la accessible. El consistori va aportar el 75% dels més de 25.000 euros que va costar el projecte, realitzat per BAM Arquitectes i executat per l'empresa Toni Bros Gestió d'Obra. L'any passat l'arxiu no va concórrer a la convocatòria, però en aquest 2020 sí. Ara s'està transformant l'antic muntacàrregues del magatzem tèxtil en un ascensor instal·lat per l'empresa terrassenca EVIP i també s'estan fent uns lavabos adaptats a la planta baixa. Han rebut una subvenció de l'Ajuntament d'uns 20.000 euros i, per la seva banda, la Generalitat també n'ha aportat uns altres 11.000. Les dues fases han costat uns 60.000 euros i renovaran pràcticament la planta baixa de la part de l'edifici modernista que dona a la placeta Saragossa. Vam començar ara fa uns 15 dies, a mitjans del mes de novembre. Tenim previst que s'acabin abans de final d'any. L'arxiu està en negociacions amb el centre excursionista per llogar o vendre la part de darrere, la que dona al carrer Sant Llorenç. Dedicar tot aquest edifici a l'Arxiu Tubella i la part de darrere ja no fer-la servir, sinó que s'utilitzaria alguna altra entitat per a les seves necessitats, que és el centre excursionista. En futures convocatòries es volen rehabilitar la fusta de portes i porticons de l'edifici de Lluís Monconill de 1904 i la sala d'actes de la primera planta es vol reconvertir en una sala de consultes de les més de 400.000 fotografies del fons des de 1870 fins a l'actualitat. Aquest és el fons boix.